Obre bé els ulls, que no has vist res. Queda't una estona per flipar del que hem après. Som la canalla que ha somiat i construïm els somnis de veritat. És una passada, difícil però ens agrada. És una passada el que hem creat. És increïble. Això que estic fent no és només ceràmica, va més enllà, transcendeix a tot el que coneixem. És una obra mestra, és el que estarien fent els déus si estiguessin aquí a la Terra. Jerry! És increïble, és inapreciable. Jerry! Què passa? No t'encantis! Que no m'encantis, si estic enmig de la meva millor creació. A veure... És increïble, és algo que no s'ha vist mai en tota la història. Això és la teva millor creació? Bé, no està acabada. No, el que està acabat és aquest bol, ja. No, potser sí. Una miqueta. Què? Tu m'ajudaries, Clar que sí. me l'ensenyaries. Sí. Però aquest fora, ja. Avui coneixerem la Laura Elias, una jove ceramista que, als 28 anys, ja ha fet realitat el seu somni, tenir el seu propi taller. A més de crear i vendre les seves peces, ofereix tallers perquè tothom pugui endinsar-se en aquest art. Ens mostrarà el seu procés creatiu, compartirà amb nosaltres els secrets de la ceràmica i, amb una mica de sort, intentarem fer una peça digna del seu estil. Ho aconseguirem? Descobreixeu ara mateix a Quina Passada! Laura, Hola. què tal? Molt bé. Com estem? Molt bé, i Bé? tu? Jo bé. Sí? Jo estic encuriosit per saber quan vas començar amb tot això de la ceràmica. Pues aquest petit projecte va... De fet, la primera vegada que vaig tocar fang va ser al batxillerat. Vaig fer viatges, me'n vaig anar a Jerusalem, a una escola a aprendre fang i vidre. I llavors després vaig anar a França, on vaig estar treballant i de hobby feia ceràmica. I quan vaig tornar aquí a Barcelona, em vaig apuntar a l'escola de la Visual. I em van agafar el curs subvencionat pel SOC i allà va ser quan realment vaig aprendre totes les tècniques. Allà va ser quan vas dir, vull fer això. Ah, exacte. Vull fer això i m'encanta i paral·lelament em va sortir l'oportunitat d'estar en un taller i fer classes a un grup de noies i llavors així vaig començar el meu projecte. Per exemple, a l'escola, Sí. quan eres petita, a primària, Sí. a les classes de plàstica, tu ja eres de les que feia ninotets amb la plastilina, ja tenies dots manifestats o no? Jo crec que sí, però era més de les que s'aixecava i ballava. O sigui, jo quan era petita vaig començar a ballar molt ràpid i de fet m'agradava molt més el ball que les manualitats, però sempre he sigut molt de manualitat. Sí que mentre estàs fabricant ara estàs potser... Estic ballant. Amb Em els poso la auriculars Rosalía a tope. Sí. Però sí, o sigui, de petita m'ha agradat molt tot el que és manualitat i vaig estar al Tras a Barcelona i vam fer un milú en paper maixé, me'n recordo, i m'encantava. Però el fang no era una cosa que em cridés molt l'atenció o que ressorgís. Ha de dir, ostres, des de sempre, tota la vida he treballat al fang i m'agrada, no, va ser una cosa que a poc em vaig trobar. Que va anar sorgint. Ah, exacte. Per ser ceramista, s'ha d'estudiar alguna cosa en concret o simplement has de tenir bones mans i una habilitat de naixement i dir, vinga, Me tiro! Doncs s'ha de tenir temps i s'ha de respectar l'ofici, et diria, i aprendre d'un bon mestre. I és pràctica. A tu ja et surt sol, pràcticament. Tu agafes una bola de fang i dius, vull fer una cadira. I ja així et surt sol. No n'he fet mai de cadires? Vam fer una avui, perquè tu tens un taller, no? Jo tinc un taller. Me l'ensenyaries? Em deixaries colar-me dins el taller? Vale, va, si et portes bé, eh? Sí, no t'ho puc prometre. Bueno, va. Anem a passar-nos-ho bé. M'hauràs de perdonar, abans de tot, perquè està una mica desastre. És que acabo de fer un taller abans i no m'ha donat temps de recollir. Pots dir que estàs fent un taller amb nens petits i queda perfecte. A què sí? Que maco. És que a mi m'agrada quan queda així com desordenat. És com, hi ha hagut vida. Li dona vida, exactament. Hi ha hagut vida. Doncs sí, he fet un taller. Llavors, de fet, és la ideologia del meu espai. És un taller botiga. Què significa? Que jo tinc la meva apartat botiga amb les meves peces,
també faig classes per adults i infants, i llavors després tinc la meva apartat de taller jo personal amb la meva producció. I jo utilitzo fang d'alta temperatura, que és un fang que exacte, pots agafar-ho, que ve de València, i porta xamotes. Xamotes són... Per favor. Però què fas? M'he pogut evitar-ho, perdona. A veure, són resistents, però potser no tant. Vale, pues... Això, vaixella d'alta temperatura. Es pot posar al microones, rentaplats, sense cap problema. I jo, per de fer-me la meva producció, com aquests plats o aquests bols de formats que els faig a torn, Ves allà, Com una matriosca, no?, de bols? Exacte. Una mica. Aquests els agafo i llavors, després de fer-los, els pico, tac, a la taula, tac, i llavors així els deformes. I cada un és diferent perquè ho faig a torn. Estan deformats expressament. Exacte. Sí. Per algun motiu en concret o és el toc? Perquè feia gràcia, sí. És com un petit toc. I llavors, tranqui. Que ha començat amb una broma, podia acabar amb un desastre. No. Per cert, estic veient que per fer peces de ceràmica fa falta bastanta paciència. Una miqueta. Hi ha hagut algun moment en què hagis dit no puc més, agafo això i... Sí, moltes peces trencades, però amb ganes, perquè volia tancar-les. Ho envio tot a pastar. Sí, a pastar fang. A pastar fang. Sí. Doncs sí, necessites molta paciència i treballes molt el que és la frustració. Tens alguna mania mentre estàs creant? Ballar, escoltar algun podcast... Sí, o sigui, sempre escolto podcast d'amigues meves perquè ens enviem àudios de 9 minuts. Llavors, música sempre. I una mania és que necessito que l'espai estigui net. Dintre dels meus àmbits, perquè això no està net ara. Tot i la ironia. Exacte. Però jo sé que és la brutícia d'aquest espai, però no és la mateixa brutícia que aquesta. Llavors, quan passem aquí, ja és un altre tipus de brutícia. Si tu t'entens, Laura, jo m'entenc. Ja està. Dintre del meu caos, sí ho entiendo. Les pastilles et venen d'aquesta manera. Sí, mira, agafa, amb il·lusió. Sempre són 12 quilos i mig. Doncs hauria estat bé avisar. El pots posar aquí? Vale. I llavors, l'amasses, què significa? Treure-li l'aire, tu agafes el fang i l'amasses, el col·loques al torn, fas una peça, com aquesta que jo he fet abans, aquesta peça, i llavors després, quan està més seca, així, la retorneges, llavors després la poses al forn, s'està 12 hores. Jo t'anava a dir, en mitja horeta ho tindríem fet, no? Doncs no. Doncs no? No, pots quedar aquí, si vols mirar, no? Però sí? Jo no. I llavors l'esmaltes i la tornes a posar al forn. I un cop acaba, ja tens la peça, que és com aquesta, que llavors tens la peça esmaltada. Aquest és el color del fang que hem vist abans, que acaba d'aquest color. Aquí tens el fang i ja pots amassar-lo. Epa! Una boleta... Aviam... Amb carinyo, Sí. No et sona estranya, que no, a tu? Que veritat! M'han ensenyat que s'havia de fer així. Doncs aquest és el torn. És un torn una miqueta gros. Aquest és el torn, el meu torn. On tu treballaràs. He fet un acudit. És molt fluix, aquest. Com tots els que faig. I llavors, treballarem aquí, vale? Primer de tot, col·loquem la peça, que li numerarem pella, ara, vale? Veus com era així? Jo ja ho estava fent bé. Però ho has de fer amb carinyo. Jo sempre. Encenem, vale? I llavors, et mulles les mans i mulles la pella i pressiones cap a baix. Vale? Jo el que faré és, te la deixaré mitjanament preparadeta, vale? Perquè el primer pas és el més complicat. Vale? No em veus capaç, potser, Laura? Et veig capaç. Però no vull que et frustres. Veus que balla? Tiene un baile? Sí. Vale? Tu no segueixes el compàs, sempre que està... Jo no segueixo el compàs, el que passa que ara vull que estigui recte. Llavors l'haig de pujar, que se li diu centrar. Llavors, a poc, vaig pujant el fang.
Què estem fent? L'estic pujant per centrar-lo. I ara, En què ho acabaràs convertint, això? en un bol, Ah, com aquests que tens aquí, que he començat a fer aquest matí. Manetes juntes, dits gordos aquí, i Laura, fas que cobri vida. I llavors començarem a pressionar cap a dintre, vale? Val. Per fer un foradet. Pressionaràs aquí al costat i començaràs a pujar els dits a la vegada que pressiones. Per obrir. Amb aquest filet el talles, te l'agafes, el col·loques aquí i aquí seguirem treballant. Mans a dalt, Sí? dits gordos enmig i pressiones cap a baix. A poc, vale? Si veus que se t'assequen els dits, torna a posar aigua. I treus Val. les mans a poc, vale? Laura, t'he de fer una pregunta i has de confessar. Haig de confessar, quina por. És molt possible que la ceràmica tingui un to sensual? Per la pel·li d'agost. Algun cop ha passat alguna situació que hagis dit ei. Què està passant aquí? Què està passant aquí? Malauradament no, perquè sempre treballo sola. Ah, Però sí que he tingut parelles romàntiques que volien fer l'escena d'agost. Llavors hem fet l'escena d'agost mentre parelles ells que s'han estaven fent vingut amunt i han dit l'experiència. nosaltres podem fer-ho. Exacto, sí. Una peça conjunta, els dos allà amb les mans al fang, peça conjunta. I què, sí? I su momento i la musiqueta de fons i ja està. I va anar bé o no? O simplement les pel·lis són? No, clar, jo no veig al final de lo que passa, però normalment sempre marxen contents. Enfangats però marxen contents. Sí, és la idea. Però sí, el fang té un toque sensual. Mira, ara me la talles. Moment delicat. Val. Deixes anar. T'emportes cap a tu. Vale, i ara pots alçar la peça. Ole! Doncs bé, aquí teniu la meva creació, la meva Quina? obra d'art, A veure, perdona. la meva perfecció simètrica. No et passis, que aquesta és la teva. No ens passem de llestos, aquí. Home, aquí teniu la meva supercreació, simètrica, perfecta. Aquesta és la teva. Però no està tan malament, no? Vull dir... És boníssima. És un barret de palla. Te la pots posar al cap? Per ser la primera. Que és boníssima! Ja està, per posar les olives. Què t'ha semblat l'experiència, Jerry? Home, molt xula, no? Ha sigut una passada. Sí? T'ha agradat? Molt bé. Jo penso que m'he defensat bastant bé. Molt bé, sí. Per no tenir traça amb el fang... Per no haver fet mai? Sí, sí. Ah, jo crec que sí, Totalment. no? Quina nota em posaries? De l'escala del 0 al 10 potser et posaria, 6,5. I tu quin consell donaries a la gent jove com tu, que vol iniciar-se en el món de la ceràmica, però que no sap per on començar ni què fer? Doncs que ho provin, que si tenen por, perquè sempre hi ha moltes preguntes, en plan, què faig, com ho faig, com començo, com tiro, no sé què, que la por sigui una manera d'incentivar-te, però no un fre. Que molts cops deixem de fer les coses perquè tenim por i llavors ens frenem. Que jo sigui una manera de dir, doncs tira cap allà. Si vols buscar una cosa... És el que dic sempre, convertir la por en energia. Ah, exacte. I llavors, si tens una cosa que t'apassiona, però jo què sé, tema econòmic o no sé què, no t'ho pots muntar passet a passet. Que guai, doncs Laura, m'ho he passat molt bé. Molt bé. Ha estat molt guai. He Jo après, també. he gaudit, Ah, sí? Molt bé, jo també. he sentit coses, Ah, important, sempre, passar-s'ho bé. Ah, Sempre que sí, facis una clar. feina és importantíssim passar-s'ho bé, perquè la gent ho nota. Doncs res, marxo. Vale? M'emporto un souvenir, val? Emporta la I em teva porto peça. La meva peça? Sí. Val, doncs agafo la meva peça. Agafa la teva peça Val. i te l'emportes, però sí, amb cuidadet, Sí, eh? la meva peça, sí. Però que- D'acord, què la meva fas? peça, és la que he fet. Adéu, mestre. So like collapse, I'm spilling these raps long as you feel them to the day that I drop. You'll never say that I'm not killing them. Cause when I am not, then I'ma stop pinning them. And I am not hip-hop, and I'm just not Eminem. Subliminal. Hola, nois i noies. Avui esteu davant de Jerry, el boxejador, el matador, el killer. I ara ho veureu. Bé, potser això de la boxa no és el meu fort. Millor em trec els guants abans de que algú prengui mal. Com jo, per exemple. Com ja heu pogut veure, potser jo no sóc un gran boxejador, però la persona que coneixereu ara mateix sí.
Us parlo de la Melania Sorroche, una boxejadora professional que ha estat campiona d'Europa en la categoria de pes gall. Amb 33 anys, acumula un impressionant rècord de 18 victòries en 22 combats. Tota una crac. Avui ens obrirà les portes del seu gimnàs i ens revelarà tots els secrets d'aquest esport. Però, sobretot, ens ensenyarà que la boxa és molt més que donar cops de puny. Prepareu-vos, perquè moments com aquests només els podeu viure a Quina Passada! Melania, com comença una noia de Manresa com tu a pujar-se a un ring? Casualitat i, bueno, la meva mare treballava en un gimnàs i vaig començar gràcies a ella per defensar-me. I tu recordes el teu primer combat, la teva primera experiència? Sí, el primer interclub, que era un trio, no? Jo em picava amb una noia i l'altra es picava amb ella i era un trio. Era un campi-qui-pugui, no? Sí, contra dos. Una amb un round i l'altra amb l'altra. Tu ets professional des del 2012, però el 2018 vas ser campiona d'Europa de pes gall. Sí. Això és una bogeria, això és increïble. Què? Això com et fa sentir? Pues molt important, no? I reunir-me amb tots els grans competidors d'aquí, de Catalunya, és molt important. Però què vol dir ser professional de boxa? Tu et guanyes la vida amb això o...? Bueno, és més tens que treballar i això és com un extra. Com un extra per tu. Però guanyar-te la vida no pots. I tu podies presentar-te a les Olimpiades? Bueno, això és amateur. Jo sóc professional on bueno, no porto cas ni... No pots perquè les mataries a totes. Sí, no, és diferent. És una altra categoria. Esport, sí. I la gent, la típica conversa de «I tu què et dediques?» Doncs jo soc informàtica, doncs jo soc boxejadora. Sí. Boxejadora, amb tot el que comporta. Com reacciona la gent? S'espanten. S'espanten i diuen, no em piquis. Tot el que t'he dit fins ara era broma. No, sí, jo soc tot el contrari. Ja, és que ets tot amor, o sigui, ja ho estic veient. Soc tot el contrari, m'agrada el respecte amb la gent i un cop toca la campana, no? Ja està. Ja canvia Però cosa. de primeres la gent s'impressiona, no? S'espanta, diguéssim. Sí. Em veuen i em diuen, no, però jo no he fet res. Jo Com si estiguéssim a l'escola a cop i volta, jo no he fet res. No, jo mai faria res. I tu entens aquesta reacció? Sí, bueno, que t'impacta. Ser boxejador t'impacta. Dius, peligroso. I avui què? Avui m'has portat al teu centre, no? On estem? Al Box Gym Manresa. Box Gym Manresa. Sí. Doncs m'ensenyes com funcioneu? I tant! Vinga, Jerry, va, t'ensenyo una miqueta com es fa. Jo perdo contra el sac, eh? Tu el trinxes. Som malíssims. Quina és la teva bona... La dreta. La dreta. Pues la dreta darrere. La dreta darrere. I l'esquerra al davant, amb la guàrdia, les mans a la cara i estirem la mà i torna. Girem la cadera, l'estirem i torna. Tac i tac. Punto, tac. Sí? Vale, jo amb ells capacitat, Estic preparat, és que m'has motivat. T'ho giro. Anem. Estic, Va, cara seriosa. Va, unidos. Fusi. Això. Pima. Métele rosca a la mano. Això. Vinga. Aquí també. Vinga. Què, Melania, com em veus? Bien, per Sí. pelear ja, no? Lo Una mica revienta. marejat, perquè això cansa Una més mica. del que la gent es pensa, però Però està bé, està bé. Bé, Melania, acabo de comprovar que la boxa és més que cops de puny. Sí. Val? O sigui, jo he donat cops de puny i estic mort, però suposo que és més que això. És tot cor i cap. I Bueno, i la passió, perquè Sí, la s'ha de tenir passió, una passió sí. que no vegis. La gent associa també a la boxa amb que només és violència. no, és totalment I clar, contrari. jo imagino que no és així. Molta disciplina, molt treball enfocat en tu mateix, amb els treballs que has fet al gimnàs, tot el respecte que hi ha abans del combat, que tu
quan tens que donar la bàscula a 53 quilos, no? Doncs a la bàscula estàs fort, li dones la mà i li dius que vagi molt bé, que demà et fotré una pallissa, però amb tot el respecte del món. Amb tot el respecte del món. Sí, amb tot el respecte del És món. disciplina, Sí, és molt de respecte i molt de respecte pels que estan amb tu. I tu què diries que és més dur, a l'entrenament físic o al mental? El mental. Perquè hi ha desgast de les dues, eh? És molt mental, és molt treballar amb un psicòleg, no? Amb un coaching que t'entreni, que... Teniu psicòlegs? Sí. Sí, a l'equip tenim un coaching que et digui i que et tregui tot el que necessites per imaginar-te, no? El que tu vols. I tu quina rutina segueixes? Com a professional, has de tenir una rutina molt pautada, molt marcada, i Sí, no te la no? pots saltar perquè si no... Sí, si no, després ho pagues. Ja. Sí. I quina rutina tens? Pels dematins els sprints o les peses, després per la tarda els guants, entrenar amb el boxe, més o menys. Alguna dieta molt extrema o...? Sí, això, l'alimentació és qui t'ho porta, també tenim un noi que ens ho porta l'alimentació, l'Àlex, que és d'aquí al gimnàs. Ell és nutriòleg i ens ofereix el seu treball. I tu creus que a vegades hi ha algú que salti la dieta, que digui, vinga, va, faré el pillo aquest cap de setmana i m'aniré i menjaré de més? Sí, normalment quan ho sol fer això... Es nota. Sí, després hi ha repercussions. Els següents dies, quan tens que baixar de pes, Clar, perquè això es nota. vosaltres us passeu cada setmana, cada dia? Anem a poc baixant. Això el nutriòleg està al damunt nostre, sempre comptant les calories, tot el que tens que prendre. Wow, wow, I got that wow, wow. Anything that I want, I'ma get it now, now. Yeah, wow, wow, I got that wow, wow. I be feeling like a knockout, baby, pow, pow. Vamos fuerte ahí, venga rápido la mano. Guardia alta, aquí, patada, Venga. puñetazo. Va que sí. Vamos. Venga, la fuerte. cara, Va. la cara. Vamos, No rápido. perdis de vista l'adversari. Eso, y la guardia arriba, va. Wow, wow, I got that wow, wow. Anything. Mira, jo, Melania, ara et veig una tia supertranquil·la, superguai, que segurament ho siguis, no? Però quan puges al ring ets una altra persona, imagino. Sí, totalment, una altra Tipo persona. Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Sí, et puges sí. aquí, Sí. Sí? Un cop puges al ring i toques la primera sabatada, ho pegues allà, Sí. és com transformar-te. Ja està. Transformar-te. Vale todo de cop i volta. Sí. Algun cop t'has hagut d'enfrontar amb algú que coneixies i que diguessis, és amic o és amiga, no li vull fer mal? Els primers combats, el primer temor que tenia era a no picar els altres perquè em feia por fer-los mal. Però vaig tenir que canviar-ho. Se't va passar ràpid. No, ho vaig tenir que canviar. Si no, no podia seguir. I ara fent ja aquest esport. pot estar-hi davant qui sigui, que Sí. és el ring, és el Sí, ring. un cop fa la campana, ting, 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 ja no està la Melania. Oh, Ja ha marxat. I be in the cut, looking fresh as fuck. I got all the eyes on me, baby. This is my world, yeah. I am that girl. Yeah. La boxa, com ja hem dit, és un esport molt disciplinat, molt dur. Hi ha hagut algun moment en què hagis dit, mira, em planto, fins aquí? Sí, l'últim combat també va ser per un campionat del món on l'entrenament no era com m'agradaria i, hi ha moltes etapes on vaig tenir lesions, una peritonitis. Clar. I, aquesta última, doncs em va fer un altre cop, necessito de boxejar i treure el millor de mi. Clar, els mateixos motius que et fan rendir-te Sí. són els que et donen les ganes i les forces de Sí. dir no, he de Un continuar. altre cop. Que guai. Sí. I Ho tu- necessito, no? Tu tens moltes lesions? No. No, una hèrnia discal, i em van fer Home, una és fort. pròtesis, sí, i ara no hi ha res com que et diguen que no pots tornar perquè tinguis vinga. més ganes. I què diries tu que t'ha pogut ensenyar la boxa per poder-ho aplicar en el teu dia a dia? El respecte que hi ha en l'esport és la gran disciplina que
que t'ho dic, o sigui, que t'enfrentes a la vida per si vols ser un art o si vols ser o sigui, una persona natural. Exactament. Diguéssim que és un esport que Que et treu el millor de tu. Si tu vols una cosa... Sí, et t'ho don. Exactament. Tu diries que en el món de la boxa, per ser dona, has pogut trobar-te amb més dificultats que si fossis un home? Sí, tens moltes dificultats perquè, primer de tot, cobres menys, els assalts són de menys minuts i, bueno, el ser una dona, el que està mirat Ai, pobreta, no? Ja. Que li faran mal. Ja, pobreta, però si tu i jo ens posem al ring, el pobret seré jo, ho tinc claríssim. Melania, jo, després d'haver estat tot el dia amb tu, jo penso que se m'ha enganxat una miqueta del teu talent que tens i jo em veuria tu, jo, els dos, al ring, fent un moviment de peus. Oh. Sí? Em dius que sí? Sí, i tant. Anem? Vinga, anem. No, ni de broma, no, ni pensat. Però, Jerry, on vas?